Vaig començar molt petita, els meus jefes em van fer la seva imatge i semejança, que digo jo sempre. Ells ja tenien una edat i es volien jubilar, però volien que hi hagués un seguiment de lo que era aquest establiment de la granja Caral de Mataró. I van pensar que potser jo era la persona ideal perquè hi hagués una continuïtat com a granja Caral de tot el que s'havia fet fins al moment i continuar amb aquesta línia. Sempre he sigut una persona que m'ha agradat tenir il·lusions i molt segura. Quan m'aventuro amb algo, encara que sembli que ho faig a la ligera, no ho faig a la ligera. Crec molt en mi, crec molt en mi. I això em dona seguretat per tirar endavant projectes. Al llarg de la meva vida jo penso que he fet algunes coses que considero que he sigut una mica atrevida, però que gràcies a Déu me n'han sortit. Pensa que abans de l'obrador era això, eh? Només això? Només això, eh? Aquí hi havia el forn. Aquí hi ha el forn. Jo penso que el que s'ha de tenir són moltes ganes. Moltes ganes. El temps s'ha d'organitzar. Tant la llema com el crocant, tot el procés és 100% artesanal fet a casa. A la granja tenim 3 o 4 productes estrella, com podria ser el biscuit, el nostre biscuit, com les nostres croquetes, com el nostre pa de pessic. Per mi l'organització és bàsica, però no solament a nivell de ser mare o ser pare, sinó amb tots els nivells. Les feines han d'estar organitzades. Això, la vainilla... Hi ha moltes maneres de formar una família, avui dia hi ha diversitat de famílies, però jo sempre havia pensat de donar alguna cosa als altres. Llavors vaig pensar, bueno, doncs, per què no adoptar? Quan ja vaig tenir, ja portava uns 10 anys regentant el negoci, tenia una bona plantilla, gent molt maca, compromesa a estar temps amb mi, vaig pensar que era un bon moment per ser mare. Vaig començar amb en Nores. Mira si vaig sortir-me, que al cap de 2 anys ja tenia la Mònica. I encara em vaig veure amb forces de buscar un tercer. Perquè pensava, home, doncs, en vista que no és tan complicat, per què una criatura més petita? I llavors va arribar en Randy. Ara jo tinc una edat, és un tema una mica complicat. Se'n parla de que la granja, si l'ha anat, que ja no serà el mateix, que aquí, que allà. Hoy per hoy, per dir clar, no ho tinc. El que sí puc assegurar és que el dia que jo vulgui fer un canvi, ho dic amb tot el cor i amb tota la sinceritat possible, que jo intentaré que pugui ser una continuïtat, igual que van fer els meus jefes amb mi. Jo això és la major il·lusió ara que tinc. No puc dir-te si això pot ser d'aquí 3 anys, d'aquí 4 o d'aquí 2. No puc dir-ho. Els meus fills n'hi ha que sí, però també veuen el gran sacrifici que s'ha de fer. Jo, quan veig la granja plena, quan trec una taula i veig que les tasses de xocolata, els plats de nata estan buits, per mi és la major recompensa que puc tenir. Quan veig que ja he conegut la quarta i la cinquena generació, això a mi m'omple d'orgull i satisfacció. Per mi això és el més de lo més. No som persones, la granja no és de fer gaire propaganda, perquè la propaganda són els nostres clients i el boca a boca. És una satisfacció enorme. És el que fa tirar endavant.